Canviem de tema. Els socialistes de les Balears han donat els ús al curs polític i han presentat la campanya Volem, Sabem, Podem. És un recull de propostes basades en el diàleg, la participació i la transparència. La comissió executiva permanent del PSIP ha estat marcada per les declaracions del president del govern, Francesc Antic, en una entrevista a IB3 Ràdio. Recordem que Antic no comparteix la proposta del PP d'excloure els polítics imputats de les llistes electorals. Diu que podria donar peu a injustícies. Dels comptes del 2011 anuncia Antic que confia aprovar-los tot i la minoria dels suports a l'executiu. D'octubre a desembre, els socialistes posaran en marxa la campanya de mobilització i participació ciutadana per donar a conèixer el seu programa. Amb aquesta campanya, els socialistes volem fer una campanya, fer una proposta, perdoneu, que il·lusioni i encoratgi a la gent a participar en un projecte que sabem que podem tirar endavant, però que solament ho podem fer si comptem amb la participació de tothom.